Senyor president, senyories, molt bona vesprada. El nostre grup parlamentari, el Grup Compromís, considera que estem vivint o patint una situació excepcional i que hi ha que donar la cara, hi ha que comprometre's i assumir responsabilitats, perquè el que està passant és una situació absolutament excepcional, fruit d'una dimissió o renúncia, no sabem si encara n'hi ha president de la Generalitat, i per tant calia donar la cara i presentar una alternativa a les polítiques de dreta pura i dura que ens han portat al desastre, com són les polítiques del Partit Popular. Nosaltres, senyor Alarte, no estem així per facilitar la investidura de ningú. Estem per respondre davant els nostres electors per a dir que hi ha un altre camí a seguir. I si estan confirmats en aquestes possibilitats, més encara després d'escoltar el discurs del candidat senyor Alberto Fabra. Un discurs continuista en el que ha assenyalat que els seus principis són els principis de Camps. Malament comença vostè. Ja li vaig dir al senyor Camps que segurament no acabaria la legislatura. El que no sabia és que no l'haguera començat i no l'ha començat. Ens ha dit coses tan importants, senyor Fabra, que ja saben que somos orgullosos de la tierra de la gente de sus raíces. Estupendo. I fins i tot ha dit que, tot i que és castellonenc, se sent alacantí i valencià. No sabem si se sent il·licità, gandienc, no ho sabem, però un discurs absolutament provincià, del qual ha gastat 24 minuts en castellà i 2 en valencià. Però en aquest discurs vostè ja s'ha desdit del que havia anunciat. Havia dit en la premsa que rebria les víctimes del metro, de l'accident ferroviari més greu d'Europa. No ha dit res al respecte, ni la rèplica que li ha fet el senyor Alarte. I, per altra banda, no ha dit res sobre la transparència i donar contractes a l'oposició, les factures dels quals hem reclamat insistentment i el Tribunal Constitucional els ha dit a vostès que ens han de donar les factures. D'això ja no ha dit res en aquesta sessió d'investidura. Però sembla que té vostè moltes ganes de passar pàgina ràpidament i ha dit claríssimament que debemos pasar página y recuperar la normalidad democrática. Estàvem en la normalitat democràtica? Per què està vostè avui així? Què ha passat? Per què ha dimitit? Si és que ha dimitit, perquè el que sabem és que ha renunciat al càrrec del president de la Generalitat. Per què ha dimitit, ha renunciat el senyor Francisco Camps, que no està així, per cert? Què ha passat? A vostè l'han posat des de Madrid el dedazo del senyor Rajoy, el dit del senyor Rajoy. I vostè se presenta així en un programa que no diu res i no sabem aquesta situació democràtica per què hem arribat a aquest extrem. Sí tenim clar una cosa, és que el senyor Camps molestava a l'estratègia del senyor Rajoy. Molestava tindre que anar a un juí en el qual el senyor president de la Generalitat, aleshores, en aquests moments, el senyor Camps, tenia que anar allí en plena campanya electoral i això molestava el centralisme. I vostès són un partit sucursal del PP de Madrid i per això l'han fet dimitir. I vostè ve així a presentar-se com a president de la Generalitat. I no han consultat a ningú, ni al senyor Rus, ni han preguntat, ni a les seues bases. I s'ha indignat l'home. L'home s'ha indignat perquè no han consultat a ningú. Escolta, i vostès, que durant tota la legislatura ens han donat lliçons de legitimitat sobre els candidats i les candidates dels altres grups de l'oposició, jo no li nego a vostè ninguna legitimitat. Però en la doctrina Camps vostè no aprofitaria per al càrrec. No ens dona lliçons, ni de democràcia ni d'ètica política. Entre altres coses perquè el senyor Camps, en la seva estratosfera i la seva situació passada, ens deia que volia fer un sistema uninominal de circunscripcions, que per cert, a la província de Castelló li tocarien 10 diputats, para ir cada fin de semana a los electores a dar cuenta de lo que han hecho en el Parlamento. I resulta que dimitix o renuncia el president de la Generalitat i no ve a donar comptes així a les Corts Valencianes. Però això quina broma és? Això quina broma democràtica és? La Constitució espanyola, en el seu article 6, diu que els partits polítics han d'expressar el pluralisme polític en la seva formació i que és fundamental la participació política, la Constitució espanyola. I a vostè l'ha anomenat Rajoy, ha dit, i ara ratificaran els seus membres de grup parlamentari. Per culpa d'un reglament injust,
per culpa d'un reglament injust, nosaltres no podem presentar com volíem la nostra alternativa al desastre de polítiques de dreta, centralistes, que el Partit Popular ha protagonitzat durant els últims anys. I, per tant, nosaltres tenim com a prioritat una necessitat de regeneració democràtica. La ferida és molt forta i en una tirita no s'arreglarà. Necessitem saber què ha passat i netejar bé la infecció. Fer-ho rapidet, com volien alguns, no aclariria la situació. Tenim dret, i els ciutadans valencians tenen el dret a saber què ha passat i per què està avui vostè ací demanant-nos que el votem com a president de la Generalitat. I això vostès no han donat resposta. Per tant, nosaltres ens sentim legitimats per a liderar una alternativa progressista perquè nosaltres no estem ací per a fer pasteleos amb vostès. Perquè el seu pasteleo és acceptar i acatar les seues condicions. I les seues condicions, senyories del Partit Popular, no són de regeneració democràtica, sinó de perpetuar un sistema que ha danyat a la democràcia valenciana. Com és comprensible que la radiotelevisió valenciana, que ens costa 1.300 milions d'euros, senyora Johnson, escolta bé, 1.300 milions d'euros, no hagi retransmís cap retransmissió de la renúncia del president o expresident de la Generalitat? Com és possible? És una normalitat democràtica, però és encara més anormalitat que una radiotelevisió valenciana que paguem tots estigui al servei del Partit Popular. Això trenca les regles de joc. Això és una manipulació burda. Però és que n'hi ha més. És que n'hi ha més manipulació. Vostès i el senyor Camps han fet de la Generalitat Valenciana una agència de col·locació privada del Partit Popular. Sense anar més lluny, l'altre dia, 68 càrrecs de confiança per lo bajín es van colar, que ens costen 3 milions d'euros. I aquest clientelisme de gent infiltrada en l'administració és un clientelisme que juga a favor dels interessos polítics i electorals del Partit Popular. No parle de la financiació irregular del Partit Popular, això és cosa dels tribunals. Això és cosa dels tribunals. O l'ús de les enquestes en direccions generals, enquestes que no fan pública, però que paga el poble valencià, i ahí està part del deute que patim. I, per tant, tot això indica que les regles de joc no són democràtiques. I si no n'hi ha regles de joc democràtiques, vostè no ens pot demanar consensos per eixir de la situació que les seues polítiques ens han dut. Jo li proposaré un consens. Si el senyor Francisco Camps és declarat culpable per suborn, per haver acceptat regals de la trama corrupta, ahir tinguérem una foto molt simpàtica en Interviu, no pot ser membre del Consell Jurídic Consultiu. No pot ser molt honorable. Per tant, li propose que modifiquem la llei d'expresidents de la Generalitat per a retirar-li tots els honors si és condenat culpable i que no es benefici ni del cotxe, ni de secretaris, ni del sou públic. No pot ser considerat expresident de la Generalitat i rebre dàvides del poder públic aquell que és considerat culpable. Si n'ha de clar. Primer acord, modifiquem la llei i hem registrat una proposta per a que això no tinguem la vergonya de patir aquesta indignitat. I per altra banda, senyor Fabra, si és declarat innocent, què faran? El tornaran a portar ací? El tornaran a portar? És que no ho sabem, és que no donen ninguna explicació. Per tant, vostè està en una situació, jo ja ho entenc, difícil, dura. Què passarà? Bueno, el que diga Madrid, no? Perquè com vostès són un partit subordinat, el que diga Madrid faran, ja ho sé. Igual li diuen, Alberto, ya lo tienes bien, fuera, ahora el otro. Que donen explicacions. El que sí que sabem des del nostre grup parlamentari és que el senyor Camps ha mentit a esta cambra. Ha mentit. Ha mentit. I en democràcies més avançades i més rigoroses no es pot aguantar un president que mentix a les Corts Valencianes. Vostès l'han aguantat durant més de 2 anys i mig. I per tant vostès són corresponsables d'haver aguantat un president que va mentir a preguntes del grup Compromís. Ens ha agradat una cosa que ha dit vostè. Los políticos han de treballar per los ciudadanos. Efectivament. I després molt d'autobombo i molta cosa. Han treballat vostè per als ciutadans?
Home, la senyora alcaldessa d'Alacant, però un ciudadano, Enrique Ortiz, que li ha fet hasta el Pla General d'Ordenació Urbana, treballant molt. És que la veig i no puc evitar-ho. Però l'herència que ens deixa el Partit Popular i les seues polítiques són ahí. La realitat és eixa. No ens excusem en el que no és. 600.000 parats. Per què no ens expliquen per què així el nivell de paro és superior a la mitjana espanyola? Per què no ho expliquen? Per què no expliquen que així tenim un nivell més alt de paro? Tindrà alguna cosa a veure el seu model econòmic improductiu, de bombolla immobiliària, d'especulació amb el nostre territori? Tindrà alguna cosa a veure tot això? Explica-ho. Aquesta és la seva realitat. La realitat és que el senyor Francisco Camps i vostès són corresponsables han fet que els valencians i les valencianes perguérem dos caixes d'estalvis, Bankia i la CAM. La CAM, després en parlarem, nacionalitzada per el Banc d'Espanya. Tinc propostes també a fer-li sobre aquest tema del qual vostè no ha parlat. I per tant, quan han deixat morir el nostre sistema financer de caixes d'estalvis, han fet dues coses, mentre continuava la seva juerga i el seu sarau. I és no pagar als proveïdors, el qual penalitzava la nostra economia productiva, i després deixar factures en el calaix sense pagar. Però la juerga vostès l'han continuat. Fa 2 anys i mig li vaig dir això, the party is over. La festa s'ha acabat. I vostès han continuat en la juerga i en el sarau, gastant el que no tenien, endeutant-se. I l'endeutament no ha sigut productiu. L'endeutament ha sigut fins i tot en el marc de la visita del papa, el que en Santiago de Compostela i en Catalunya costa €1 la retransmissió, així ens ha costat 15 milions d'euros. Això no és inversió productiva, això és una altra cosa. Per tant, tenim paro, no tenim caixes, els nostres sectors productius per terra. Home, tota l'estratègia industrial que ens van dir que farien és inferior la dotació a lo que ens costa la Fórmula 1. Vostè creu que això té trellat? Vostè creu que això té trellat? Tots els sectors productius amb menys diners que la seva juerga i la Fórmula 1. I de tot això n'hi ha unes enormes víctimes. Víctimes de l'acció de govern del Partit Popular de don Francisco Camps. Víctimes en les societats musicals que no cobren el que se'ls va dir. Víctimes en les indústries culturals. Víctimes en els parats. Víctimes en els nostres joves que la matrícula els costa un 7,4% més que en altres llocs de l'estat espanyol. És a dir, això són imposicions indirectes que s'ho paguen els ciutadans. Els nostres joves tenen les matrícules més cares de l'estat espanyol. Paguen els professionals, els treballadors, els empleats públics. I he de fer un gran reconeixement que tenim uns grans professionals i uns grans empleats públics, i vull concretar-ho en els treballadors de la sanitat pública, de la FE i les àrees d'urologia i de nefrologia que han tingut un tracte no només professional, sinó humanitari. Ho han patit l'agricultura. El 24% dels treballadors de l'agricultura, de les explotacions agràries, han abandonat el camp. Tots aquells que volem veure televisió que ens dona la gana sense censura són víctimes del seu govern. O els damnificats de les hipoteques. Quan vostè ens dia que tenim que portar així debats serios i tal, aquest debat l'hem portat així nosaltres. Sap quantes famílies estan en situació de risc i d'explotació i de marginació social per les seues polítiques, també les del Partit Socialista, que estan més al costat dels bancs que no dels pobres persones les quals han tingut que patir en la seva vivenda i queden hipotecats de per vida pel seu sistema? Sap quantes famílies en l'últim any? 15.000 famílies. També som líders en tot això. De tot això no ha dit res. De tot això no ha dit res. I això és herència seua. És herència de les seues polítiques. Les víctimes de l'acció de govern del Partit Popular i de Francisco Camps. I per això quan vostè diu, jo puc entendre que està en una situació difícil, de debilitat, perquè l'han imposat des de Madrid, que vostè accepta la herència de Francisco Camps, doncs vostè està tirant-se pedres a la seva teulada. I aquesta és la realitat. La realitat és que estem en una situació molt negativa, catastròfica, en un deute exorbitant, sense caixes d'estalvis, amb més paro, en uns sectors productius a la baixa, i aquesta és la radiografia. I davant d'aquesta radiografia nosaltres demanem rigor per a fer les coses d'una altra manera més positiva i més creativa. I sobre això també li faré algunes propostes concretes,
decidides per a millorar la situació. Mira vostè, si una cosa està perjudicant a l'economia productiva és que la Generalitat no paga en temps i forma als proveïdors, incomplint la llei. Per tant, li propose que establisca un calendari clar de pagament als proveïdors de la Generalitat Valenciana vinculat a l'aprovació del pròxim pressupost. I aquest serà un document annexe que tindrem que incorporar en els pressupostos de l'exercici 2012. Volem saber què devem. 40.000 milions, 50.000, 52.000, què devem? Volem saber-ho. I per tant necessitem ahir rigor per a saber en quina situació ens trobem. Perquè el que estan fent vostès és que milers i milers de xicotetes i mitjanes empreses, proveïdores de l'administració, que no cobren, estan tancant les seues portes. Cada dia n'hi ha empreses que ens telefonen en aquesta situació, pel seu model productiu. Aquesta és una proposta que li planteja. Austeritat. Clar que volem austeritat. Però a vostè, senyor Fabra, li han colat un gol. El senyor Camps va dir, els que li van preparar el discurs, que en quant a austeritat retallaria 1.150 milions d'euros. 1.150. I avui vostè sí ens ha dit que va retallar 700. S'han perdut 450 milions d'euros pel camí. Aquest és el rigor que ens demana vostè. Què s'han fet d'aixòs 450 milions d'euros? 1.150 al senyor Camps. Però clar, com aquell inventava les xifres i els datos sense cap rigor i sense cap ordre, i ara estan passant la xulla. Han perdut 450 milions d'euros. Mos pot explicar en un mes què s'han fet d'aixòs 450 milions d'euros? És més que la Diputació de València. Més diners que la Diputació... No, senyor Rus, més diners. En un mes s'han perdut 450 milions d'euros. Bueno, mos pot explicar què ha passat? Perquè si mos demana rigor i austeritat, doncs a vostès se l'acaben de perdre 450 milions d'euros. Mos parla de la sostenibilitat de l'estat del benestar. D'acord. És bàsic per a mantenir el principi d'igualtat, mantenir l'estat del benestar que tantes lluites, tants sacrificis ha costat per aconseguir que el nostre estat de benestar siga una realitat i que ara alguns per la porta de darrere mos van esmicolant, perquè estan més pendents dels bancs que de les persones treballadores i dels ciutadans. L'estat del benestar no es podrà mantenir si no tenim ingressos. Per tant, és necessari canviar el model productiu d'economia especulativa i recreativa per un model d'economia sostenible, un model d'economia competitiva i productiva. Això és cert que no se fa del dia a la matí. Portem massa temps perdut. Sobre això nosaltres plantejarem propostes, com ja les vam plantejar en el passat debat d'investidura. Però n'hi ha una cosa que s'ha de fer ja, i vostè l'hauria de fer demà, i és intentar, com a última solució, recuperar la camp per al poble valencià. Encara és possible, abans que el senyor Zapatero li l'entrega a Botín. Per això el senyor Botín li diu a Zapatero: no te vayas, Zapatero, quédate, que li la vol regalar, li la vol entregar. Primer que hauria de fer un president de la Generalitat és demanar responsabilitats. Primer, als gestors, als que van designar vostès, primer en les assemblees, en els anteriors pactes del PSOE, poca gent, i PP, als membres de les assemblees i als òrgans de direcció de la CAM, que hem sabut que s'han posat uns sous milionaris, estratosfèrics, i alguns fins i tot s'han atorgat préstecs de la pròpia CAM a familiars saludats i coneguts. No sabem si també n'hi ha amiguitos de l'alma. Segurament també n'hi hauran. Demanar responsabilitats. Després, no hem arribat a la conclusió que el deute de l'Estat amb el poble valencià són 3.400 milions d'euros? En un informe que van fer d'experts pel mal sistema de finançament autonòmic del Partit Popular del 2002 al 2008, que no va reconèixer la població real que teníem a aquesta terra, els 5 milions de valencians, 3.400 milions, digueren els experts. En 3.400 milions d'euros podem recuperar la CAM. No són 2.800 milions d'euros els que va posar el FROP? Doncs fem un esforç. Si vostè demà se'n va a Madrid, intenta coordinar-se el senyor Lalarte, que li tenen sintonia, intenta anar a veure el senyor Zapatero i abans de que li la regalen la caixa al senyor Botín, intentem que aquesta caixa torne
a fer les funcions de banca pública valenciana. Per tant, aquesta seria una proposta. És possible si se posem. Hem perdut massa temps. La responsabilitat és tota seva, perquè efectivament hi ha un òrgan regulador que és el Banc d'Espanya, però què va fer l'IBEF en tot aquest temps? Què va fer l'Institut Valencià de Finances? Què va fer els seus governs introduint a la CAM en aventures especulatives de tierras míticas i anar-se'n a Mèxic a comprar bancs que no valien ni un duro, 400 milions d'euros per a construir en una gran reserva de la biodiversitat de Mèxic? Tot això ho van aprovar vostès. Tot això ho van estimular vostès. Aquest és el seu model, el de la bombolla immobiliària, el de l'especulació urbanística, el que ha fet que la CAM estigui en aquests moments. Per tant, si tot això va ser possible, la seva incapacitat i la seva falta de supervisió, sumada a la del Banc d'Espanya, ara tindrien que fer un últim intent per a recuperar la CAM per al poble valencià. Demanar responsabilitats patrimonials i fins i tot mirar si n'hi ha matèria delictiva en l'actuació dels directius de la CAM i intentar recuperar la CAM per a una banca pública integrada en l'IBEF. Per altra banda, han parlat així de passada del tema del model de finançament. Posem-nos d'acord. Posem-nos d'acord en el model de finançament. Mana el PSOE o mana el PP, el model de finançament valencià ha estat insuficient, injust i ens ha penalitzat. Vostès van aprovar un estatut d'autonomia, el del 2006, que ja hem modificat perquè vam voler ser els primers en arribar a un lloc on després s'ha demostrat que vam errar. I hem modificat un estatut d'autonomia per incloure la clàusula d'inversió territorialitzada de l'Estat. Hem arribat tard, no arribarem enguany. Per tant, no comptem amb aquests diners perquè no tindrem aquests diners perquè sempre se fan les coses quan no toca. En aquest moment els vaig dir que era el moment d'incloure també dos addicionals. Una, el del deute històric, com contemplava l'informe dels experts, i no van fer cas. I dos, els vaig dir que donada l'especial situació de desocupació que tenim i el nivell de renda dels valencians que hem perdut posicions, era el moment d'incloure clàusules per a garantir una inversió majoritària per part de l'Estat. Ni PP ni PSOE volgueren. Ara seria el moment, ja que això no ho poguérem fer en el moment que tocava, de plantejar-nos conjuntament un marc d'un nou pacte fiscal amb l'Estat. Aquest seria l'element necessari per garantir l'estat del benestar. Si no tenim els recursos que ens pertoca com a poble, com a comunitat autònoma, no anem a aconseguir poder finançar el nostre xicotet estat del benestar que tenim en precari, amb el deute que tenim i en la situació d'inferioritat amb altres comunitats autònomes que tenim. Seria el moment de plantejar-nos aquesta reivindicació d'un pacte fiscal amb l'Estat en línia amb el que estan fent altres comunitats autònomes properes a la nostra. Si no aconseguim aquests recursos, serà impossible poder avançar en millores per al poble valencià. Nosaltres hem registrat una proposta en aquest sentit, una proposta sensata, una proposta positiva per aconseguir que això siga una realitat. Un pacte fiscal amb l'Estat que dins del marc de la Constitució puga garantir, sense necessitat de que els acords a nivell estatal ens perjudiquen, aconseguir la suficiència del nostre sistema de benestar i de millora de la nostra autonomia. Sense això serà impossible arribar a més coses. Per a garantir el sistema de benestar, això seria fonamental. Ara parlem de la necessitat de canviar, i vostè no ha dit res, de tot el que seria canviar el model productiu valencià. És necessari un canvi importantíssim en el nostre model productiu. I aquest canvi en el model productiu valencià no ho farem repetint els errors del passat. Passar del model que ens ha dut a aquest desastre a un altre model que genere confiança, que genere ocupació, que genere expectatives. Això només se podrà fer si fem un govern amic de l'economia productiva. Què vol dir això? Que anem a buscar la nostra competitivitat, com vol fer el govern central,
en base a la precarització de les condicions laborals dels treballadors i dels empleats públics. Eixe no és el camí. Per això ja està la Xina. Necessitem canviar el model productiu valencià per a fer-lo més productiu. I fer-lo més productiu no n'hi ha altre camí que en la innovació, en l'I+D, en la investigació, en l'excel·lència, en els microcrèdits, en donar suport a tots els emprenedors que en aquesta terra n'hi ha i són molts. Aquest és el camí per aconseguir aquests objectius i aquest és el camí que el govern valencià ha despreciat, perquè els pocs recursos públics que tenim s'han dedicat més bé a altres coses. Ara caldria canviar tot aquest model i plantejar que necessitem generar ocupació estable i de qualitat. Si vostès se'n van qualsevol diumenge a qualsevol de les nostres estacions, veuran milers i milers de joves que se'n van a altres territoris a buscar-se la vida. No poden consentir que el 40, quasi el 50% dels nostres joves estiguen desocupats, estiguen desempleats, estiguen sense faena. Això és una barbaritat. I necessitem, com l'aigua de maig, com a primer objectiu, com a objectiu general, crear les condicions per a que l'economia productiva siga una realitat. Per altra banda, vostès han de fer coses per a que l'economia productiva se generi en un marc de confiança. I és que totes les seues dèries o les dèries de l'anterior president de la Generalitat s'acaben. No té cap sentit que continuem pagant els costos de la no cooperació amb altres comunitats autònomes. No té cap sentit. Els costos de la no cooperació amb altres comunitats autònomes ens costen massa diners de la butxaca. Es costen estrangulament del nostre sistema ferroviari, que és una vergonya que vostès hagin aplaudit AVEs amb 19 passatgers que ens han costat 3.500 milions d'euros i el que és l'economia productiva que necessita bones infraestructures no tinguin la connexió ferroviària com tocaria entre Vinaròs i Vandellòs. Eixe coll de botella que estem parlant d'una inversió de 300 milions d'euros en qualsevol país normal s'haurà aguantat en aquestes condicions. Necessitem bones infraestructures i vostès no han posat ni un euro en obra pública d'inversió en el que són les rodalies, que són la xarxa que gasta la majoria de ciutadans. Això sí, ho presentaren molt bé en el Palau de la Generalitat el 2009, però no han invertit ni un euro en la xarxa de rodalies perquè és un conveni entre el govern central i el govern valencià. Ni vostès han posat un euro ni els socialistes han posat un altre euro. I per altra banda, el pla de rodalies han invertit vostès algun euro? Ni un euro. No han posat ni un euro, ni en els pressupostos actuals ni l'anterior. Seria necessari que férem gestions, ja que per a recuperar el peatge de l'autopista AP7, per a suprimir el peatge de l'autopista AP7, ja que els valencians estem condenats a ser un poble de peatge per a poder moure'ns de nord a sud, que aquest peatge que vostès van prorrogar finalitzara i s'acabara. Aquest peatge és injust i si en altres comunitats autònomes l'Estat s'ha fet càrrec dels peatges de les seues autopistes, per què els valencians ens hem de conformar en menys? Tot això forma part d'un programa alternatiu, positiu, progressista, que nosaltres desenvoluparem en els pròxims temps. Considerem que amb el programa electoral de Compromís, amb el que nosaltres ens hem presentat a les eleccions, seria millor, una gestió millor, més clara, més positiva, més austera, que crearia més ocupació del que vostès ens proposen. Senyor Fabra, vostè té una situació difícil, té una situació molt complicada. Vostè s'ha presentat així com a l'hereu del senyor Camps i diu que els seus principis són els del senyor Camps. Ja s'ho farà. Vostè està en una situació d'interinitat. Té tota la legitimitat per a ser president de la Generalitat perquè el seu grup parlamentari el va votar. Ara, nosaltres tenim tota la legitimitat per a també plantejar una alternativa democràtica a les seues polítiques. El que ens ha dit així no ens convenç. No ens ha convençut en absolut. Anirem veient en els pròxims mesos la seva voluntat de canvi. Jo l'he fet així diverses propostes. Una, la modificació de la llei dels presidents de la Generalitat. Dos, la de recuperar la CAM com a banca pública valenciana. Tres, la de canviar les regles de joc perquè no siguin unes regles de joc i una situació que beneficia només als interessos partidistes i electorals del Partit Popular.
4, li he demanat què passa en aquests 450 milions d'euros que s'han perdut pel camí en un mes. Li demane rigor, li demane serietat, li demane saber on estem. 4 o 5, li demane si va fer vostè un planejament de pagament als proveïdors com un document anexe als pressupostos de la Generalitat. Volem saber què s'ha fet amb els nostres diners i volem saber què devem, què es deu per les seues polítiques. I 6è, li he plantejat 2 coses més. Que ens acordem per a negociar amb l'Estat un pacte fiscal amb l'Estat i que anem tots junts a reclamar els 3.400 milions d'euros que per culpa del seu model de finançament autonòmic l'Estat, segons l'informe dels experts, ens deu al poble valencià. Són preguntes que li faig i de les quals podríeu tindre una resposta.